Un momento. Què passa? He tingut una idea salvadora. El botifarró del marquès ens pot ajudar a muntó. Vols dir? El poder de les dones sobre els homes és infinit. Si omple el cervell del marquès en contra del llauraor valencià, este anirà i li tallarà el cap. Però això el mataria. D'això es tracta. Si el marquès li talla el coll al valencià, vostè ja podrà dormir tranquil·la. Tens raó. L'única manera de lliurar-me de Benet és que estiga mort. Instigueu el marquès en contra d'eixe terrós. Aprofiteu l'ocasió o vos arrepentireu. Molt bé, molt bona idea. El marquès de la indumentària me va ajudar a lliurar-me de Benet. Me'n vaig, vos deixa soles. Gràcies. ¿Yo? Claro. Hoy que os traía este lujoso collar y estos alzafiros. Ai, gràcies. Ai, però és que avui no tinc el cos jo per a aquestes coses. ¿Pero qué te pasa? Pues que la visita de los extranjeros me ha trastornado. ¿Qué extranjeros? Benet, el valencià. ¿Y quién es ese Un hombre? traidor que mató a mi padre. ¿Un traidor? Sí. Jo era molt xicoteta. I ell volia casar-se amb mi, però mi padre sabia que era molt roïn. Y no le dio la mano. Engañó a los jueces de Valencia. Y como mi padre no le dio la mano, lo mató.